Els incidents principals a les cases són i han estat sempre els relacionats amb l'escalfor. Deixar roba a prop de la taula del braser, estufes que fan mala combustió o que no s'apaguen degudament poden provocar esglais. Són les actuacions més freqüents que fan els bombers, però no són les úniques. No se mantenen, s'escampanen, es filtres en condicions i prenen i se desenvolupen incendis de cuina. Evitar aquests petits accidents és fàcil, però no sempre tenim esment amb els endolls o amb els aparells que desprenen calor. Amb les cuines es recomanaríem això, la neteja de filtres, són molt bons de netejar amb un poc d'amoniat dins els mateixos rentaplats. Dins el tema de calefaccions, el de sempre, sabem que la roba costa molt en l'humitat que tenim aquí a eixugar-la, però no posar roba damunt és tots els temes d'escalfadors. Ampliar-los i en el tema de bracers anar molt alerta en el que són les faldes, en el que poden ser les flassades i altres estris que posem. Els llums de Nadal també poden provocar qualque incident que podem evitar fàcilment. Sobrecàrrega de llums, el que són adornos de nadalencs. Ara hi ha molta possibilitat d'adquirir molta temàtica de llums, en tot tipus de músiques i tot, i sobrecarregar amb les zones. També en alerta allà no posar altres coses, a regar segons quin tipus d'objectes de vora l'arbre i sobretot de vora la part dels endolls. En definitiva, no sobrecarregar ni regletes ni els mateixos aparells per escalfar-nos. Procurar apagar-los abans d'anar a dormir i sobretot fer-ne un bon ús i un bon manteniment.